Comencem el desinformatiu amb una gran notícia. Espanya, per fi, surt de la crisi econòmica. No treguin les ampolles de cava de la nevera, guardin-les pel Barça. Resulta que ha sortit de la crisi en un videojoc. Coses de la informàtica. Les noves generacions del Partit Popular han creat una versió alternativa del famós joc Los Sims, en el qual Espanya aconsegueix sortir de la crisi amb la gestió de l'actual govern, dirigit per Mariano Rajoy, gràcies a l'aplicació de les seves mesures de contenció en el deute o al bon funcionament de les seves propostes de gestió. Després de l'èxit de les descàrregues del seu videojoc, en el qual Alicia Sánchez Camacho lluitava contra l'independentisme català volant damunt d'una gavina, aquest grup de joves ha decidit ampliar la seva gamma de jocs interactius. Per la realització d'aquest videojoc, que ja està disponible per descarregar a smartphones i tablets, les noves generacions del PP han comptat amb l'ajuda d'un estudi de disseny digital de Burgos. En la nova versió dels Sims, que porta el nom de Los Sims, en clara referència al president del govern, Espanya surt de la crisi amb la implantació d'Eurovegas al Corcón, el bon funcionament de l'aeroport de Castelló o el ressorgiment de Terra Mítica, que absorbeix PortAventura i el projecte de Barcelona World. Satisfets amb l'èxit del videojoc? Doncs sí, la veritat és que des que el vam llançar és que ha sigut un èxit, perquè els foros d'internet, en totes les xarxes on estem, tothom ens diu que té una resposta bàsicament... El nostre objectiu era doncs això, incentivar la gent a dir que és possible sortir de la crisi amb totes aquestes infraestructures que gràcies al nostre partit s'han construït i la gent doncs s'ha abocat a jugar-hi i des del joc doncs ho estan traslladant a la realitat i nosaltres creiem que és esperançador. A més, cal assenyalar que en aquesta versió Catalunya és envaïda per l'exèrcit espanyol. Artur Mas és un perruquer gai de Santa Coloma. Esquerra Republicana i les CUP només existeixen a Andorra. La presidenta de Catalunya és la molt honorable senyora Alicia Sánchez Camacho, o els nens poden ser escolaritzats en català. Però també val a dir que hi ha problemes amb algunes de les descàrregues, ja que en molts casos salta l'antivirus dels ordinadors o cal actualitzar tots els sistemes operatius.